I avui a l'Ona Maresma parlem de joves, i és que sovint sentim a dir que les noves generacions ho tenen més complicat que els seus pares a l'hora de definir la seva vida, sobretot en l'etapa vital de transició entre l'educació obligatòria i el món laboral. I fins i tot alguns experts afirmen que el jovent és presa de la llibertat, és a dir, que tenen tantes opcions al seu abast que al final no saben què fer. Per parlar de joves i també dels recursos que hi ha al Maresma, parlem avui amb la Noemí Llorenç. Ella és consellera de Desenvolupament Econòmic del Consell Comarcal del Maresme i també vicepresidenta del Consell Comarcal. Com estàs? Benvinguda. Molt bé, molt bona tarda a tothom que ens estigui escoltant. Ho dèiem, no sé si realment, com ho introduïm, és cert que a vegades els joves tenim tantes opcions que al final no sabem cap a on tirar, que ens acabem agobiant de tota la diversitat que tenim per fer. Sí, això que dius realment pot ser així, però jo penso que cada persona és una història, no? Mm-hmm. La meva àvia vaig a utilitzar, jo vaig a fer de... La meva àvia deia que cada família és un món i cada persona un misteri. Llavors, encara que siguis jove, continues tenint a davant una incertesa, unes pors, unes decisions a prendre, mm-hmm. i llavors nosaltres des del Consell Comarcal, a través d'aquest programa que ara entrarem en profunditat, doncs el que volem fer és ajudar a totes aquestes persones que es trobin en una franja d'edat. Ara estem parlant de joves, doncs ajudar en el moment que es trobin amb alguna dificultat o amb algun dubte o amb algunes pors o amb algunes incerteses, doncs agafar-los de la mà i acompanyar-los durant aquest camí. Hi haurà persones que, tal com dius, tenen dificultats en decidir, però hi haurà altres persones que potser tenen dificultats ni tan sols a començar o aixecar-se al matí. D'acord. Vull dir que cada persona té a davant una història, no? una història, i que nosaltres allà estem per acompanyar-los i ajudar-los. Molt bé, feia referència a aquest nou programa que teniu al Consell Comarcal. Explica'ns en què consisteix, què és el que poden fer els joves recolzant-vos en el Consell Comarcal. Bueno, aquest programa és un programa al qual nosaltres ja fa anys que hi estem treballant. Mm. Ara aquest programa ha canviat de nom, abans es deia referent d'ocupació juvenil, ara es diu suport a... Ui, espera, no em vull equivocar, eh? Es diu, com que han canviat de nom, suport a l'ocupació juvenil del Maresme. És un programa que fem conjuntament amb el SOC, i el que fem bàsicament són diverses línies de treball. La que més m'agrada i la que més recursos i energia hi dediquem és a l'acompanyament i al suport. Després també fem cicles formatius, treballem amb altres entitats, fem orientació de competències perquè d'aquesta manera doncs, les persones que vulguin, bueno, que formin part d'aquest programa, doncs, puguin també trobar el seu camí. Fem xerrades informatives. Però vaja, jo m'agradaria posar el foco el que és l'atenció informativa personalitzada i l'acompanyament personalitzat de cada un d'aquests joves que es puguin posar en contacte amb nosaltres i formar part d'aquest programa i aquesta línia d'acompanyament. Molt bé, doncs aquesta és la pregunta que et faig. Com poden els joves contactar amb aquest servei del Consell Comarcal? Què han de fer? Han de trucar al Consell Comarcal, venir-vos a veure? Com funciona? Com s'hi pot accedir? Hi ha diverses maneres per entrar dins aquest programa. El més senzill és entrar a la pàgina web o entrar en les nostres xarxes socials. En allà hi trobaran un formulari i també hi trobaran tres noms i tres números de telèfon. Molt bé. Per què? Perquè a través del WhatsApp, enviant un WhatsApp en aquests números de telèfon mòbil, doncs ja tindran resposta de part dels nostres tres persones que estan atenent els joves i bé, i formaran part d'aquest programa. Altra manera d'arribar-hi és a través de les altres institucions o altres estaments que treballem nosaltres conjuntament, doncs ja sigui a través dels seus ajuntaments o a través d'algunes entitats que tracten persones joves o els centres educatius. Però vaja, jo diria que el més senzill és entrar a la pàgina web, omplir el formulari, buscar l'espai de joventut i omplir el formulari o guardar-se el número de telèfon i enviar un WhatsApp. Molt bé, facilíssim. Hi poden accedir tots els joves que estiguin entre els 16 i 29 anys de tota la comarca, a excepció de Mataró i Pineda, que és on és vostè, consellera, que té el seu propi servei, eh? Sí, bueno, haig de dir, jo soc de Pineda, i haig de dir que, a part de Mataró, que és la capital, i per volum, Mataró decideix que té el seu propi referent d'ocupació juvenil o servei d'ocupació juvenil. Pineda, que té un departament de joventut, i haig de posar-lo en valor perquè realment treballa i ha fet molta feina i molt ben feta, doncs també ha decidit
que l'orientació d'ocupació juvenil doncs ho fan ells mateixos. De totes maneres, la feina es fa de forma conjunta i es fa de forma coral. És a dir, que si una persona que no és de Pineda o no és de Mataró va als serveis d'ocupació juvenil de Mataró o Pineda, doncs se'ls deriva i nosaltres tres coses el mateix. Gestió, Sí. Molt la bé. Persona mai queda sense l'atenció que mereix i que necessita. De fet, aquests dies, aquesta setmana, coneixíem aquestes dades de l'atur a la comarca. És veritat que milloren aquestes dades, però justament la franja de la gent jove és on notem que pugen, no?, aquestes dades de persones desocupades. Per què passa això? Per què tenim tanta gent jove doncs, que està sense feina a la comarca? Què us diu? La intuïció, no sé si la intuïció, també les dades. A veure, les dades... És difícil trobar la primera oportunitat. És difícil, tothom tenim segur, perquè jo, com he dit sempre, que l'altra vegada vaig venir aquí, que em vau entrevistar, jo estic de pas, val? Però tothom, si es posa i es para a pensar, tothom coneix el fill de, o la germana de, o la filla de, que la primera oportunitat de trobar un lloc de feina és difícil i és complicat. Llavors, hi ha persones que cada vegada tenim més joves o podem tenir arribat a tenir més joves que s'apunten al servei d'ocupació per intentar trobar la feina i ahir no es troba. Vull dir, és difícil perquè la nostra comarca té diversos... és una comarca molt llarga i té diferents necessitats en quant a ocupació, no? Si ens en fixem més amb l'Alt Maresme, en tot el tema de turisme, doncs moltes vegades allà es necessita molta mà d'obra, es necessita molta feina. Però, clar, trobar el moment i trobar els joves perquè puguin entrar allà, doncs nosaltres és una de les feines, no? Unir necessitats de les empreses amb necessitats de les persones, en aquest cas joves que necessiten feina. Hi ha molts sectors que ens han vingut al Consell Comarcal a demanar gairebé auxili, sectors de mobilitat. Es necessiten conductors d'autobús i de camión. No n'hi ha. I ens han vingut a demanar, sisplau, qualsevol persona que estigui escoltant, que sigui jove, que ja pugui treure's el carnet, que ja tingui el carnet de conduir, que es posi en contacte també amb el Consell Comarcal, que des d'aquí faig una crida. En allà hi ha un sector de necessitat. Un altre sector, el sector de les cures. El sector de les cures necessita, a dia d'avui, molta mà, molta mà d'obra, molta gent, i també ens han vingut del Consell Comarcal, sisplau, a demanar ajuda. Altres sectors industrials. No ens oblidem que la indústria també es necessita mà d'obra especialitzada. Ens han vingut a oferir possibilitats de fer cursos. Penseu que hi ha un pla d'erradicació de l'amiant, que estarem obligats, tothom, bàsicament tots els ajuntaments, tots els estaments públics, i es necessitarà mà d'obra especialitzada per eliminar, evidentment, amb totes les mesures de seguretat. I això és un altre nínxol on, doncs, llavors, per què puja l'atur? Perquè hem de treballar conjuntament per saber exactament on està la demanda i on està l'oferta i treballar més units. De fet, consellera, la seva àrea és aquesta de desenvolupament econòmic. Suposo que també en aquests primers mesos també el que deu anar fent vostè amb el seu equip és trobar justament doncs, aquestes mancances, no?, i aquests forats on ens hi podem posar. No? M'explicava fora de micro que també d'alguna manera estava veient una mica, fent una mica de mapa de com pot ser doncs, aquest desenvolupament que necessita la comarca en termes econòmics i també doncs, laborals i professionals. No? Sí, bé, gràcies per preguntar-m'ho perquè, com he dit, que estem de pas, almenys quan estem de pas, que quedi alguna cosa, no? Aquest nou mandat que va començar l'any passat, un canvi dels que hem fet a nivell estratègic i a nivell conceptual, el nostre departament té dos grans blocs. Un bloc és el d'empresa, val? I l'altre bloc és el d'ocupació. Això com a concepte per iniciar. Perquè aquests dos blocs quedin units, nosaltres fins ara estàvem treballant amb un acord macro on hi ha les patronals, hi ha els sindicats, les patronals, doncs, l'Empimec, FAGEM, i els sindicats, UGT, Comissions Obreres, per unir aquests dos mons. Fins ara caminaven en paral·lel i gairebé no es parlaven. Doncs el que hem fet ara en aquest nou mandat és elevar aquest acord, és a dir, el que acordi patronal i sindicats, ho tirarem avall. Molt bé. Perquè hem de parlar el mateix idioma. L'empresa no pot subsistir si no té mà d'obra, no? I així estem. Aquesta és
una de les novetats. A partir d'aquí, analitzar què necessiten les empreses, com el que dèiem ara, sí. I de quina manera podem ajudar tota la part d'ocupació, formació, orientació i caminar plegats. Però a nivell empresarial, a nivell de teixit empresarial, una de les novetats també que intentarem aplicar aquest mandat és treballar de forma sectorial. Des del Consell Comarcal tenim un consorci de turisme. Nosaltres apostem, treballem i gastem o invertim molta energia en turisme. També en agroalimentari, perquè aquesta indústria, la nostra comarca, també treballa i també té... Doncs, bueno, també mou molts persones i mou capital. Però, tal com he dit abans, hi ha altres indústries. No ens oblidem del textil, no ens oblidem de la mobilitat, la indústria, la nàutica... Llavors, ara treballarem de forma sectorial. Molt i d'aquests sectors que he dit, doncs n'hi haurà algun acord amb PIMEC, FAGEM i els sindicats, que també hi apostarem. Molt bé. I una de les coses molt importants que vam tenir en aquest acord, és a dir, en aquesta reunió per marcar les línies estratègiques, és que a partir d'aquest instant hem d'entendre que la sequera també ens pot afectar a nivell empresarial, a nivell resultats i a nivell feina. I això és una de les coses que hem d'explorar. Tots vam estar d'acord en que fins ara hem sortit de la Covid i de la seva crisi i ara en comencem una altra. Això ens afectarà segur, perquè segur. A la comarca tenim tins, a la comarca tenim agricultura i a la comarca tenim hospitals i això ens afectarà la sequera. Doncs segur que ens afecta i hem de veure també doncs, com anem fent aquest encaix no?, entre les necessitats i també les oportunitats doncs, que es poden oferir. I et pregunto gairebé per acabar. Hem parlat d'aquest recurs que es dona a la gent jove, però no sé si a part hi ha algunes altres eines que es donen també als joves maresmencs en quant a educació i també oportunitats laborals des del Consell Comarcal. També s'assessora doncs, en el camp de, no per trobar feina, sinó què puc estudiar, on puc estudiar i sí. cap a on puc anar. També es fa això? També es fa això, també es fa. Tal com he dit abans, fins i tot hi ha un programa dins del Departament de Joventut sí. que és la internacionalització. Molt bé. Vull dir, qualsevol persona jove que vulgui buscar feina fora, que vulgui buscar oportunitats fora, hi ha un servei que és el d'internacionalització, que aquest Pineda també el fem. Molt bé. I bé, a nivell orientació de formació, doncs per descomptat, Vull dir, per descomptat. I en qualsevol edat, perquè l'oportunitat de reinventar-se hi ha d'haver-hi, hi ha de ser sempre. I la persona sempre davant. La persona sempre és una i les seves necessitats van canviant en funció de la vida que va tirant endavant. Quan ets jove serà joventut, però quan ja no ets tan jove doncs serà primera més gran. I després hi ha un altre tipus de necessitats. I el Departament d'Educació o Ensenyament doncs també hi ha un desplegament formatiu. De fet, allà dins del Consell Comarcal treballem en conjuntament. Vull dir, no perquè no sigui ocupació, no. Llavors, la persona entra molt bé. I després ja es deriva on va sempre per aconseguir, que és la nostra obligació, fer-li més feliç i facilitar-li la vida perquè pugui ser, sobretot, autònoma i desenvolupar-se com a ser humà, no? Deixa'm, abans d'acabar i d'acomiadar-la per avui, ja sé que ens encanta que ens visiti sempre que vol per explicar-nos el que calgui, i canviar-li un moment la jaqueta del Consell Comarcal, també, ara cap a l'Ajuntament de Pineda, de moment, per fer-li una valoració com a regidora a l'oposició sobre aquesta pujada dels impostos municipals a Pineda, com a la resta de municipis, però en aquest cas amb unes xifres prou destacades. No sé si em vol fer una valoració també com a regidora de Pineda. Com a regidora de Pineda, haig de dir que, clar, com a regidora de Pineda jo estic a oposició, jo no estic a govern, com el Consell Comarcal. No, el nostre grup municipal a Pineda va votar en contra de la pujada de l'IBI i dels impostos. L'IBI ha pujat un 25% i les taxes generals entre un 17 i un 19. Nosaltres li vam fer una proposta al govern, li vam dir que sí, que estàvem d'acord en que s'havien d'ajustar les comptes. És general que molts pobles al Maresme han pujat impostos i han pujat taxes, però nosaltres enteníem que aquesta pujada tan forta i de cop no era la manera. I li vam dir, fem una pujada progressiva i d'aquesta manera podrem anar ajustant comptes i no apretar. Llavors, el nostre... Què vam dir? És la nostra lema, no?, d'aquesta petita crisi o gran crisi que tenim a Pineda, que és ajustar sí, ofegar no.
Molt bé. De moment no ens han escoltat, però continuarem insistint perquè això sigui possible, perquè amb voluntat tot és possible. Doncs ens quedem també amb aquest lema. Noemí Llorenç, moltes gràcies per passar de nou per Ronda Maresma. Fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.